Anteriorment us he ensenyat com funciona l'administrador de fitxers. Avui ho veurem amb dispositius iPhone. En dispositius iPhone tindreu el gestor de fitxers a la carpeta Arxius, que és de color blau. Un cop hi entreu, a la part esquerra veureu que teniu marcada la icona de recents. Al mig tindreu la carpeta de compartir i a la dreta tindreu la d'Explora. En el cas de la de recents veureu els fitxers que hagueu afegit al telèfon més recentment. En el cas de la d'Explora veureu tots els vostres fitxers i, a més, veureu les carpetes on poden estar guardats. Si accediu a la carpeta de descàrregues, veureu les últimes descàrregues que heu fet al telèfon. I per eliminar-les, només heu de prémer amb el dit continuadament i us sortirà aquest quadre de diàleg. Una de les opcions que teniu serà eliminar. En un proper vídeo us ensenyarem a moure els arxius per les diferents carpetes del telèfon.